Bon dia a tothom. Començarem ja, encara que sabem que falta gent, però també han dit per les notícies que hi ha algunes línies de Renfe que per variar no acaben d'anar fines, i com que sabem que ve gent de fora, però en tot cas, com que s'està retransmetent i quedarà gravat, i en tot cas ja aniran arribant. Doncs com deia, bon dia a tothom, benvinguts a aquesta nova jornada de Crear Cultura, que com sabeu són aquestes jornades que fem cada 3 mesos on ens permetem una estona per explorar tendències relacionades amb la creació, que és la competència de la Direcció General de Promoció Cultural i Biblioteques, i sempre amb aquest ànim de buscar transversalitats, col·laboració, explorar nous camins. Avui, quan vam pensar aquesta jornada, de fet em sembla que era la Laura, que la tenim per aquí, deia que sortíem una mica de la zona del nostre confort. No parlàvem tant de cultura i educació, cultura i salut, sinó que ens endinsem en una nova dimensió. I sí que és veritat que les relacions entre la ciència i l'art són històriques, però volíem donar una visió nova. No seria tant plantejar-nos com la ciència o especialment la tecnologia influeix l'art, perquè això seria ja una altra jornada, sabem que això ja està passant, l'art necessita de la tecnologia, sinó que més aviat la idea seria, i en tot cas veurem si ens n'hem sortit o no, que jo crec que sí, és com la creació artística pot ajudar, col·laborar, fer mirar d'una altra manera la recerca científica, sempre amb la voluntat que al final la recerca artística per nosaltres també és recerca. Això té unes connotacions importants que ara n'estàvem parlant, que segurament a la recerca artística se li demanen de vegades uns tributs que potser a vegades no es demanen a la recerca científica. Ningú espera de la recerca científica un resultat immediat, o una cosa que puguis girar, o una cosa que puguis ensenyar, cosa que sí moltes vegades condiciona la recerca artística. De totes maneres, ens va molt bé emmirallar-nos en el sistema de recerca, que és un sistema madur, en els últims anys s'ha consolidat, recerca científica diguem que té un prestigi, diners ens en falta a tots, la sanitat, l'educació, els serveis socials, la recerca, però estructuralment sembla que hi ha sistemes més consolidats dels que podríem tenir o estem treballant en tot el món de la cultura. Per tant, aquesta simbiosi amb la recerca científica pensem que ens pot anar bé, perquè a més estem convençuts, i precisament hem portat ponents que ens ho mostraran, d'experiències d'artistes, si m'ho permeteu, que porten bata blanca, per entendre'ns, i que estan participant en projectes científics, projectes d'alt nivell, i com la mirada de l'artista, que al final és la mirada sobre el món, pot ajudar a la recerca científica, que al final també és una mirada del món, estem parlant sempre del mateix. I si les mirades canvien, canvien els mètodes, canvien els objectius i canvien les societats. I ara no començarem amb la revolució científica, que segurament no hagués estat possible sense aquesta revolució de les idees. No tornarem al 18, sempre dic que en una illa deserta bàsicament em portaria antibiòtics, però potser val donar aquesta nova mirada. Aleshores, tenim uns ponents de luxe, per començar l'Antònia Folguera, que ens farà la conducció de l'acte, i després en les diferents sessions tenim el Pep Vidal, la Lua Coderch, el Pep Gatell, el Lluís Fuentemilla, la Júlia Mújica, el Lluís Nacenta, i per acabar, perquè aquí l'important vindrà ara, gràcies al CCB per acollir-nos. De fet vam haver de canviar de sala in extremis perquè ha hagut molta demanda d'aquesta jornada, i gràcies a l'equip de la Direcció General perquè normalment ho fan molt bé, però especialment en aquesta jornada era un tema que no era dels fàcils i jo penso que se n'han sortit. Així que gràcies per ser aquí, em sembla que després a l'hora de l'esmorzar no cal que us disperseu perquè em diuen que hi ha un bon càtering, i res, gràcies a tothom.
No em quedo parada mirant-vos així a veure què passa. És que m'han dit, puja a l'escenari, queda't quieta un moment, així la càmera t'enquadra. Considerem que hi he estat prou estona, no? La càmera està enquadrada? Sí? Sí? Doncs ja està. Bon dia, benvinguts i benvingudes. El Josep Vives gairebé ja m'ha fet la meitat de la introducció, amb la seva introducció, cosa que està molt bé, perquè així jo podré jugar amb algunes altres històries. Doncs això, comencem aquesta jornada en la que a mi m'han demanat de fer una introducció a presentar aquestes relacions entre l'art i la ciència. I en aquest cas, posant el focus en com l'art pot contribuir a la recerca científica. Les relacions entre l'art i la ciència, com molt bé deia el Josep, són antigues. Podríem remuntar-nos que al segle XIII el Ramon Llull, que li deia arts a coses que no tinc clar que fossin art, que segurament es considerarien més ciència. El Leonardo da Vinci, que és la primera persona que ens ve al cap quan pensem en art i ciència, no? Diuen, qui és com la personificació d'algú que té una ment científica i una ment artística? Doncs ell ho era, segle XV, però encara sembla rellevant. No sé si amb el coneixement d'avui en dia, que és molt més gran, podria existir una persona igual. Això ja seria una altra història. O també, jo què sé, si anem al segle, crec que era el segle XVII, el Newton i amb els seus descobriments enceta l'era de la ciència moderna i diuen que allà l'art i la ciència comencen a anar cadascun per la seva banda. I quan sents això, una mica t'entristeix. Dius, ai, quina llàstima. I per què havien d'anar cadascun per la seva banda? Si poden anar juntets, ja està bé, perquè segurament que l'un informa l'altre de diferents coses i de diferents maneres. Com bé deia el Josep, l'art és una manera de mirar el món, d'observar-lo amb molt detall, fins al detall aquell que és més ínfim, més petitet, i la ciència també és una manera de mirar el món, intentar explicar com és, també fins a l'últim detall, fins a l'última partícula, aquella que és més ínfima i més imperceptible. Dit així, queda poètic i sembla que tingui sentit i espero que així sigui. Però si busquem maneres en què l'art i la ciència es relacionen més contemporàniament, i també potser perquè servidora és una persona del segle XX, no puc mirar més endarrere en la història, la relació entre l'art i la ciència amb la tecnologia pel mig. Tecnologia és ciència aplicada, diuen, i l'art empra aquesta tecnologia per expressar-se, per ser. També molts cops aquest art fa que aquesta tecnologia tiri endavant i aquesta ciència. I també posaré un parell d'exemples per donar-li una mica de marc. Normalment, quan es parla d'art i ciència, es contraposa la figura de l'artista i la figura del científic. A l'artista sempre se li atribueixen valors o trets que és caòtic, que és imprevisible, que la inspiració li ve com donada des d'algun lloc diví, que és el canal que rep alguna cosa, com si fos un mèdium. Això s'acostuma a dir dels artistes. Dels científics s'acostuma a dir exactament el contrari, que són metòdics, que són endreçats, que són esquemàtics, que són avorrits, cosa que no és veritat. També hi ha artistes que són força avorrits i n'hi ha de molt divertits. Però quan ho mires i dius artistes i científics són tan diferents, a mi personalment em sembla que no. Primera per una cosa personal, em relaciono amb tots dos. Ja no tan sols per la meva feina. La meva feina m'ha portat aquí perquè abans de treballar amb això tenia curiositat per parlar amb aquestes persones i sempre m'acaben explicant coses molt semblants.
encara que si els preguntes segurament que et diran que la seva feina no té res a veure l'una amb l'altra. La veritat és que quan parles amb ells te n'adones, o quan els observes, que tenen més coses en comú del que sembla. Primera, tant les artistes com les científiques tenen una curiositat insaciable. Són persones curioses que es qüestionen i es pregunten sobre tot. I han de descobrir com aquestes coses funcionen. I en el cas dels artistes, com poden representar-les d'alguna manera, sigui musicalment, performativament, visualment, etc. Els científics les representen d'altres maneres, amb càlculs, amb fórmules, amb esquemes, no ho sé. Aquesta cosa em sembla que és un tret comú, no és diferent. I segur que hi ha persones que no estan ni en un camp ni a l'altre, no són ni artistes ni són científics, i també comparteixen aquesta curiositat insaciable. Tots dos tenen una naturalesa exploradora. Investiguen. Els músics potser investiguen en el so, quan amb un sintetitzador van esculpint, dissenyant i refinant una tonalitat, que és només aquell so. Els científics suposo que fan exactament el mateix al laboratori quan observen una cosa fins a l'últim detall per veure quina és la seva funció. L'altra cosa que crec que tenen en comú és precisament una paraula que sempre surt, tant quan es parla d'art com quan es parla de ciència, que és la paraula disciplina. Els artistes, aquestes persones caòtiques, imprevisibles, que s'inspiren, són persones molt disciplinades i molt dedicades. Per tocar el piano, per fer servir un sintetitzador, per pintar, per fer una pel·lícula, per ballar. No surt de manera màgica, com si un raig diví et toqués i et digués inspiració, sinó que surt de repetir i repetir i repetir i repetir el mateix una i una altra vegada, que també és el que fan els científics al laboratori, provar i repetir i tornar-hi i preguntar-se i calcular i seguir fent. No m'estranya que quan es parla tant d'art o com de ciència es parli de disciplina, que és una cosa que dona la sensació que és més aviat avorrida, però que no ho és. Molt en bona part del seu treball el titllen o el anomenen amb paraules semblants, experimental. Tant els artistes com els científics et diran que fan experiments, que proven i a partir d'aquí obtindran un resultat. També moltes vegades tant el treball científic com el treball artístic fa servir termes com estudi. Estudi número 3 sobre el vol d'un ocell, que és aquesta manera d'observar un objecte, d'observar la naturalesa amb molt detall i amb molta atenció. Com faria un científic per saber com funciona? Fan d'aquesta curiositat i d'aquesta capacitat d'explorar la seva vida. Tots els que he conegut, amb un costat i a l'altre, a l'art i a la ciència, són persones molt dedicades al que fan. És la seva vida. I s'hi passen hores provant, assajant. Assaig també són coses que es fan als laboratoris, repetint, etc. Aquests són potser les primeres coses que a mi em venen a la ment per buscar similituds entre ambdós camps. Després, si mirem més de prop i ens preguntem pot l'art contribuir a la recerca científica? Jo segurament us diria que sí, superentusiastament, i els nostres ponents també et dirien que suposadament, perquè ells ho fan, total, i això és guai, perquè ells us explicaran. Normalment, jo crec que els artistes, dins del seu entusiasme, i perquè molt sovint s'inspiren en el món de la ciència, et diran que sí. Però els científics et diran que no, que ells que no, perquè encara que els artistes recerquin i provin, investiguin i sàpiguen moltes coses i en facin moltes molt bé,
ho fan des d'una llibertat que ells no tenen, que hi ha tota una sèrie de constrenyiments acadèmics, una sèrie de procediments que els hi posen com un curset que fa que el resultat del seu treball sigui rigorós, però també això, encursetat. I que els artistes no necessiten provar res, demostrar res, que senzillament poden investigar i veure on els porten aquestes investigacions. I també tradicionalment quan es parla de com l'art influeix a la ciència i de quan es posa un artista a cals científics, sempre diuen com la primera cosa, i segur que és la més senzilla i potser no la més important, que els ajuda a mirar el seu treball des d'una altra perspectiva, que els ajuda a, com diuen els anglosaxons, pensar fora de la caixa. Segur que això és molt bo, però n'estic segura que els artistes són capaços de fer contribucions molt més profundes que obrir l'angle de mira i fer canviar la perspectiva de la persona que treballa en ciència. També per no dir que hi ha uns certs espècimens, que no sé si són com Leonardo da Vinci, potser sí, en què amb dues coses l'art i la ciència convergeixen. Són persones amb coneixement científic, amb trajectòria, amb carrera científica, però que són artistes i fan les dues coses i una cosa informa l'altra tota l'estona de diverses maneres. Hi ha gent que els anomena art scientists i hi ha també tot un camp que se'n diu art sci, que és aquest angle específic en què l'art es troba amb la ciència. Molts d'aquests projectes i aquests moments en què l'art i la ciència es troben passen en residències artístiques en centres científics o centres de recerca, algun d'ells molt famosos. Pensem en el CERN, que la seva comissària precisament viu aquí a Barcelona, o pensem en l'MIT, o pensem en altres centres de referència en el que de tant en tant conviden aquests esperits suposadament caòtics i artístics a formar part de diferents processos de treball. Normalment, quan els artistes van a treballar en aquests llocs, la majoria de les vegades, a part de tenir converses amb els científics, informar el seu treball, el que fan és validar el seu treball. La ciència inspira l'art, però sovint si un artista no té el coneixement concret o adequat, és un artista que ha llegit un llibre de física quàntica i s'ha quedat flipat i ara diu, no, jo ara vaig a tope en la física quàntica, però qui valida que el treball que jo estigui fent tingui rigor científic i que l'estic representant correctament i que estic explicant la física quàntica d'una manera acurada al públic, que aquesta és la paraula que ens porta a l'altra part. Des del món científic, els artistes es veuen potser com aquesta gent que els ajuda a pensar fora de la caixa, a canviar la perspectiva, però també com a persones que poden fer arribar el seu missatge a un públic més gran d'una manera més entenedora, més senzilla i més propera. De fet, aquesta és una de les gràcies que tenen els artistes, que són capaços de representar i d'explicar fenòmens molt complexos d'una manera molt transparent. Però segur que poden fer molt més que ser un vehicle de comunicació per al treball que fan aquests científics. De fet, no fa molt, un científic, es diu Joan Llort, i crec que estarà aquí al CCCB molt aviat, em deia, ell és oceanògraf, treballa en temes d'impacte del canvi climàtic i diu que la ciutadania obtenim informació sobre el món de la ciència sobretot a través dels mitjans de comunicació, a través dels periodistes, que ja ha passat un filtre i que està necessàriament escurat i que en aquesta desviació, que no té per què ser rigorosa, que la informació que ens arriba no és l'acurada, sovint només explica un trosset, de vegades és sensacionalista i no és la veritat. I que a ell li agradaria trobar un lloc en què directament des del món de la recerca científica es pogués divulgar, apropar aquest coneixement a la resta del món
I en aquesta equació, a ell li sembla que els artistes hi poden tenir un rol molt important. Però aquí el que venim és a fer-nos aquesta pregunta, com, sí, per comunicar, tot molt bé. Per ajudar-nos a pensar fora de la caixa, també tot bé. Però quines altres coses es poden fer, quines altres aportacions pot fer l'art? Hi ha com un apunt així més com el món de l'art i la tecnologia, tot el que és l'art electrònic o l'art digital avui en dia és accessible o el que a molts els agrada dir democràtic. Qualsevol persona amb un ordinador, ja sigui un ordinador vell o nou, car o barat, una connexió a internet i poca cosa més, pot crear i fer coses meravelloses. Però aquests ordinadors no fa tants anys, només fa 60, 70 anys, no eren una eina que tothom tingués a casa seva. Una persona creativa segurament que per expressar-se la cosa més accessible devia ser un llapis, una guitarra, encara que estés mal afinada, però sens dubte no una càmera de cine, no un ordinador, no un sintetitzador, no una mescladora de vídeo, cap d'aquestes coses. I les primeres formes que trobem d'art electrònic, o algunes de les primeres formes que trobem d'art electrònic, art digital, art computacional, surten precisament d'aquestes persones que són art scientists, que són aquesta encarnació de l'art i la ciència en una mateixa entitat, que tenint accés a aquestes màquines a la universitat, a l'exèrcit, és superpoc sexy, però hi ha molts enginyers de l'exèrcit, sobretot de l'exèrcit dels Estats Units, que és des d'on s'explica la història, que són precisament els pioners de determinats tipus de pràctica artística, tecnològica. També és en el si d'algunes d'aquestes empreses que en els anys 70, en els anys 60, tenien aquesta tecnologia en què es van començar a convidar artistes perquè la fessin servir. Per exemple, els laboratoris Bell, que avui en dia, si no m'equivoco, són propietat de Nokia, es va crear un programa específic que encara avui en dia, tants anys després, és considerat un referent. Allà hi anaven tots els artistes de l'època, anys finals dels 60, primers 70, va funcionar fins ben entrats als 80 aquest laboratori i anaven a treballar. Allà hi havia el Nam June Paik o el John Cage i tota la tropa d'aquesta època. Tots aquests artistes que treballaven allà no cobraven, els deixaven fer servir les màquines. I segurament que va ser un molt bon ús de les màquines perquè aquestes persones han definit com seria l'art dels següents anys i del proper segle. Una d'aquestes artistes que eren residents allà, la Lori Spiegel, ella és compositora, és sintetista, toca el sintetitzador, va ser l'única artista que residia en aquest laboratori que va acabar tenint un contracte i va acabar treballant allà i fent la seva feina. Ella dissenyava programes, dissenyava software, posava les coses maques, que és una cosa que també se'ls demana sovint als artistes, que totes aquells que facin representacions científiques molt maques, i això també és un art, sens dubte. Doncs, a part d'això, ella també dissenyava i creava softwares i programes. En una entrevista que la podeu trobar a YouTube explica, diu, allà estaven molts artistes treballant sense cobrar. Sí, és veritat, ens deixaven fer servir una maquinària i uns instruments que llavors eren totalment inabastables per nosaltres. Però també en el nostre ús d'aquests instruments i en l'input que donàvem sobre com funcionaven aquests instruments, aquesta empresa, que generosament els deixava l'espai per poder crear, també creava centenars de patents per guanyar diners. És a dir, que l'art, la ciència, l'enginyeria, la tecnologia s'han entrellaçat al llarg de la història de maneres molt diferents. I molts, avui en dia, que reclamen allò que dèiem, van separar l'art de la ciència, per què ho han fet? Segurament que som molts els que desitgem que tornin a estar juntes. I això em serveix... Vaig bé de temps? Sí? Sí, així fan...
Ho dic perquè si no m'enrotllo més, que us esteu avorrint. Mira, ara aprofito de fer una cosa. Dels que sou aquí, qui sou artistes o del món artístic o cultural? Aixequeu la mà. Qui veniu del món de la ciència? Sou científics, enginyers, investigadors, investigadores? Ole! I ara qui sou de les dues coses? Amb les dues mans a dalt. Molt bé, m'encanta. Epa, meravellós. Clar que sí, Júlia. Està molt bé. I llavors direu, aquesta dona que està a l'escenari, que jo no pertanyo ni a l'una ni a l'altra, ni sóc artista, ni sóc científica, no en tinc ni idea per què ens està explicant aquests sopars de Duro. Espera, que se m'havia tancat l'iPad. I parlant d'això, de que l'art i la ciència tornin a ser una mateixa cosa, m'agradaria llegir una cita de Susan Sontag, perquè citar Susan Sontag sempre està bé. Té un assaig que es diu Les dues cultures, que segurament que els que sou de cultura l'heu llegit en algun moment, en la que ella parla que en aquell moment, finals dels anys 60, quan curiosament comença a florir l'art electrònic, l'art computacional, etc., diu que hi ha dues cultures, que hi ha una cultura científico-tècnica i que hi ha una cultura literàrio-artística. I posa a parir bastant els escriptors, no sé per què, segurament que perquè ella escrivia. I ella diu, el problema de les dues cultures, obrim cometes, tanquem cometes, en resum, rau en una comprensió inculta i no contemporània de la nostra situació cultural actual. Sorgeix de la ignorància dels intel·lectuals literaris i dels científics amb un coneixement superficial de les arts i d'una nova cultura i la seva sensibilitat emergent. De fet, no pot haver-hi cap divorci entre la ciència i la tecnologia, d'una banda, i l'art de l'altra, de la mateixa manera que no pot haver-hi divorci entre l'art i les diferents formes de vida social. Això és de 1967, crec. Em sembla encara força rellevant. Segurament també encara estem en aquest moment en què hem de reivindicar que a la cultura hi és tot. Hi és la ciència, hi és la tecnologia, hi és l'art. Quan es relacionen entre si i també quan van cadascun per la seva banda. I volia explicar coses sobre les disciplines. Hem tret aquesta paraula. La disciplina és una paraula que es fa servir quan parlem d'art i és una paraula que es fa servir quan parlem de ciència. I sempre es parla de disciplines en plural. Sembla ser que els fruits millors, on tot avança més, tant l'art com la ciència, és quan deixem de posar aquestes disciplines en aquestes caixes estanques i quan deixem que es comuniquin entre si. Posem un exemple molt senzill. El cine, que és una disciplina multidisciplinar, on s'hi ajunten diferents caps que tenen diferents talents, fotògrafs, realitzadors, actors, músics, gent que dissenya vestuari, però també hi ha els enginyers que dissenyen les càmeres, les màquines per editar, l'enginyeria, les aplicacions per fer efectes especials, etc. El cine crec que és un camp on és molt transparent per demostrar que l'art, el propòsit de fer pel·lícules, que sí, són una indústria, però també tots estaríem d'acord que són un art, han ajudat a fer avançar la tecnologia i per això segurament la ciència, perquè cal desenvolupar òptiques, estudiar la llum, estudiar el so, fer coses molt sofisticades, saber com fer que una partícula exploti en 25.000 bocins. Aquest és el treball multidisciplinar en marxa. Però hi ha altres relacions entre disciplines que poden ser encara més interessants i que donen lloc a resultats més innovadors i al progrés de totes aquestes disciplines, que serien les que pertanyen a la interdisciplinaritat i a la transdisciplinaritat. I també, avui en dia, hi ha persones que diuen que la antidisciplina o la indisciplina també hauria de tenir un lloc, que és quan
no tan sols treballem junts i col·laborem, sinó que creem un llenguatge específic per entendre's, un llenguatge que és comú a l'art i és comú a les diferents facetes de la ciència per construir alguna cosa nova que tingui sentit per tots. Això dit una mica de pressa i malament, perquè crec que ja m'estic allargant molt, o què? Aneu bé? Sí? Doncs jo crec que ja podem començar a passar les converses, oi? Sí? Doncs, les meves notes. Per posar exemples concrets d'aquesta relació entre art i ciència i realment demostrar com l'art pot ajudar a la recerca o a la descoberta científica, tindrem 3 binomis d'artista i científic, algun científic també és artista, que parlaran dels projectes en els que han col·laborat. Ells han col·laborat junts diverses ocasions. Això vol dir que l'experiment d'ajuntar-se ha funcionat bé, perquè volen seguir. Els primers són el Pep Gatell i el Lluís Fuentemilla. El Pep Gatell és fundador de la Fura dels Baus, amb una trajectòria infinita, i també és president de la Fundació Èpica. Tira endavant projectes d'alt risc i alta ambició. Aquests projectes els fa realitat. En els projectes que han portat conjuntament el Pep i el Lluís vinculen aquestes dues esferes del coneixement, l'art i la ciència, i fer que s'abracin entre elles. El Pep i el seu equip aconsegueixen que tota una sèrie d'elements que semblen incapaços de funcionar junts acabin regulant-se. Aquest és el Pep Gatell en paraules del Lluís Fuentemilla. Li vaig preguntar també al Lluís, o al Pep, li vaig preguntar, explica'm qui és el Lluís. I em diu, el Lluís és un tio molt raro, és una persona que es va obrir a jugar amb nosaltres. En la seva feina estudia com funciona la memòria i com funciona el nostre cervell. Des de punts en què no m'havia imaginat mai. Amb ell he descobert com la memòria es consolida en el cervell i que la memòria és mentidera i que quan més temps passa, més mentidera és. I que ell pot demostrar que l'art és imprescindible, que és una cosa que la societat ho té claríssim, però que als científics potser se'ls hauria de recordar. També diu, el Lluís és un tio raro, però és molt bon tio. Doncs això, donem la benvinguda, que no sé on estan, on els tinc? Aquí, donem la benvinguda a Lluís Fuentemilla i al Pep Gatell i ho fem amb un aplaudiment ben fort. Hola, bon dia. Hola, va bé? Qui comença? Jo, va. Sí, has de començar tu, Pep. Hola, bé, jo crec que el que s'ha dit, que la ciència, l'art i la tecnologia que van juntes, jo crec que no. Jo crec que fa un temps l'art s'ha despistat molt, la ciència i la tecnologia han fotut un camp, un procés exponencial d'evolució, perquè tenien objectius comuns, no? O sigui, jo vull veure millor el cos humà, doncs parlo amb un tio que fa òptica, i això, tan senzill, que comença en el segle XV, com s'ha dit, es continua en el XIX i en el XX d'una manera exponencial. O sigui, la capacitat de visualització de les coses és brutal com ha anat evolucionant. La capacitat de computació que necessiten per fer simulacions de cèl·lules i tot això, han tingut un supercomputador que es va portar aquí, el primer, el Mediterrani 1, es diu, o alguna cosa així, i que ha anat evolucionant fins al 5, ara tenen el 5 ja, per fer simulacions. Això l'art ha explicat algun cas que sí que ens deixaven alguna maquineta, com allà a Motorola i tal, però és inusual en el món de l'art que tinguem la possibilitat d'entrar a 10 anys vista, com treballen quasi tots els científics, que tots treballen en el futur, i treballen amb maquinària potent per fer simulacions. Això en l'art
és bastant inviable que tots els artistes puguem. A Westfàlia, sí, a Stuttgart hi ha l'HLRS, que és un supercomputador com el que tenim aquí, i l'estat alemany va dir que tenien que deixar un temps perquè aquest computador que el paguen tots els alemanys donés servei a artistes que volguessin participar. Això és un gran què, perquè Alemanya ha posat ara un ministre de Ciència i Innovació, i d'Art, Innovació i Ciència o alguna cosa així. O sigui, ja han posat un ministre amb un híbrid, que és un híbrid com tots els que estem aquí volem ser, perquè si no, per què estem aquí? O sigui, volem tots, no?, treballar art i... Però és molt difícil. I ara en parlaré una mica perquè tu puguis fotre la mà, perquè si no, tio, no parlaràs. Em sembla perfecte, no? Doncs una miqueta la metodologia que fem servir, que això ens ha costat 7 anys, Ens ha costat 7 anys trobar una metodologia que hem anat, vull dir que encara que anirà evolucionant, però que comencem a veure que ja ho tenim cara avall, això. Com podem treballar amb científics, amb tecnologia i art, i que tothom surti beneficiat d'això, que això és el més interessant. Perquè si només surt beneficiat un artista perquè li han deixat un supercomputador i li han posat totes les dates de l'oceà perquè faci dibuixets, ell se n'anirà molt content, però el tio de l'ordenador segurament dirà vale, otro chico que quiere que le pinte su rollo, no? Que és el que ens deia el tio de l'HLRS. Vull dir, què en treu aquest? Què treu el tio que té l'HLRS d'aquest artista? Poca cosa, perquè a vegades l'objectiu és d'un sol. Llavors, el millor és que cada un que es troben allà tingui el seu objectiu. Treballin junts i gràcies a treballar junts cadascú tregui el que a ell li serveixi. Possiblement l'artista i el científic no trauran el mateix profit. Jo treia unes coses a tu, que era com treballo, com faig una performance en funció del que tu m'expliques, però tu què en treus d'això? Necessito que tu em diguis, ostres, jo d'això vull treure tal cosa, i jo sóc capaç de crear coses que ell no pot crear en el seu espai de treball, o que li costaria una vida crear-ho. Llavors, aquesta simbiosi és molt bona, perquè ell vol una cosa i nosaltres volem una altra. Nosaltres volem inspiració com si llegíssim Chekhov. Quan parlem amb ell, és més interessant quasi que Chekhov, o quan parles amb un oncòleg i et explica com va el càncer, és brutal les estratègies que tenen les cèl·lules cancerígenes per promocionar-se, créixer i existir. Es poden camuflar, es poden fer de tot. Clar, quan t'expliquen això, tu ja tens salsa per fer una performance, ja tens color, ja tens unes coses que dius, això és boníssim, això és boníssim. O sigui, hi ha unes idees molt bones. Què en treu l'oncòleg? Ostres, què va treure de treballar amb nosaltres? Doncs va treure que podia simular més coses, perquè va veure que el ser humà, quan està en una performance i treballa, per exemple, d'amagar-se, té estratègies molt bones, quasi millors que les seves cèl·lules. I ell ja pot fer simulacions basades en el que feien els éssers humans amb les seves cèl·lules i veure com responen. I això ho porta al BCC i, vinga, ahir li foten, en 5 anys passarà això amb una cèl·lula de càncer. Bé, tot això, si ell no treu alguna cosa, deixarà de pensar en nosaltres com una possibilitat d'aprendre a fer simulacions noves. Si no treu res, doncs ho passarà molt bé amb nosaltres, però ens oblidarà al cap de 3 segons. En canvi, ens tenen al cap perquè ara està fent una línia de seducció dels tumors perquè els tumors es desfagin ells sols buscant el que ara es camuflen i tota l'estratègia, canviar-los l'estratègia. I al canviar-los l'estratègia és proposar-los coses que ells necessiten per sobreviure fora d'allà i que el sistema immunitari, o sigui, en vez d'atacar-lo i cremar-lo i no sé què, doncs hi ha una altra possibilitat. És una nova via de buscar solucions. I això és perquè una sèrie de gent fent les estratègies de càncer va fer estratègies de seducció per sobreviure. Dius,
uau, i aquest tio s'hi va fixar i va dir, esto no existe, anem per aquí. Bueno, va, ja... Talla'm, tio, talla'm, que és una conversa, això. No, clar, jo puc explicar poder l'altre vessant, no? El Pep és clarament un artista consumat, amb una trajectòria on s'ha posat davant de molts reptes, no? És inevitable. Jo vinc del camp de la recerca, soc científic, acadèmic, si voleu, i us puc explicar només la trajectòria perquè veieu realment l'esforç i el que he après, no? O on estic ara. Jo em dedico a l'estudi de la memòria, vull saber com funciona la memòria del cervell a nivell sa, és a dir, com funciona. Tinc tots els meus equips, tinc les meves màquines, tinc la gent amb mi treballant, un laboratori que funciona bé, els meus projectes, i de cop i volta arriba el Pep al laboratori i diu, estem fent aquest projecte, que és un projecte singular, que potser l'haurem d'explicar una mica més, perquè potser alguns el coneixen. Tinc aquest projecte i m'agradaria que vosaltres com a científics us incorporéssiu com a part d'aquest projecte, no com un usuari, diguem, sinó com a part d'aquest projecte. Clar, una mica el que deia l'Antònia, com a científic, la idea de crear, la idea d'innovar, la idea d'expressar, ens encanta. Almenys a mi m'agrada, no? La idea de pensar que amb la ciència jo estic creant, no? En el fons estic innovant, estic portant a noves fronteres del coneixement, fins que et trobes en aquesta situació. I me'n recordo que ell ens va plantejar el seu model, que potser podem afinar ara, i jo tenia el meu equip i vaig dir, ostres, això ho trobo molt interessant, també és gent que tenen un projecte sèrio, i al marxar vaig ajuntar el meu equip i vaig dir, escolta'm, això és molt interessant, no sé on va, és una cosa nova, anem a fer alguna cosa. I us podeu creure que no hi havia manera, en un mes que vam estar parlant en reunions, no hi havia manera de treure un projecte i ens dediquem a fer projectes. O sigui, jo puc escriure projectes... Al final els científics ens dediquem a escriure projectes. Jo puc escriure un projecte, al sortir d'aquí i a les 6 de la tarda el tinc. Tinc el cul pelat d'escriure projectes. Us puc els mètodes, els pressupostos, i en un mes vam ser incapaços. Ens va costar molt, fins que vam trencar la barrera. I llavors aquí, a mi personalment aquest procés, a mi m'ha servit molt per entendre que el científic té unes barreres molt fortes, si ho entenem com a disciplina, que parlàvem de disciplines. Jo no sé què és cada un, no vull entrar en això, és igual, però sí que el procés de transformació que he fet amb ells, evidentment segueixo la meva feina, per això em paguen i m'agrada molt, però hi ha una altra part de la feina que està inspirada en tota la seva línia, que jo ja la tinc com una línia de recerca, que poder té un format una mica diferent. No he deixat de treballar amb el mètode científic, o sigui, no he deixat de treballar amb aquest format, però que m'està ajudant fins al punt que ja ara hi ha el retorn, una mica ell parlava de la línia del càncer, que treballen amb la gent de Can Ruti, però en el nostre cas jo ja tinc una altra línia de recerca al grup, estrictament, si voleu, metodològicament científica pura, que en el fons és una mica un retorn de projectes que hem fet amb ell, que és de ciència col·lectiva o de memòries col·lectives, que és un format de representacions que encara no els havíem estat per explorar. Llavors, el que vull dir és que com a científic, crec que aquestes simbiosis potencien metamorfosis, en el fons. I ells tenien una idea molt clara, que és la que el científic, amb el seu projecte, no és que puguis expressar i puguis aprendre, sinó que formis part de l'equip. No sé si potser podríem parlar una miqueta d'exactament com ho feu vosaltres, perquè també jo crec que és molt singular i a mi personalment ho he trobat molt atractiu en el camp, almenys en el meu camp, però al final impacta en altres esferes. Home, una mica ve de que quan tu treballes amb proveïdors, pots treballar amb proveïdors i dius, mira, vull tantes llums, tantes focus, posa'm això. Del proveïdor te'ls deixen allà i tu fas la teva. Però si estàs acostumat a treballar amb un proveïdor que et coneix, que sap què vol, que ha treballat amb tu li dius allò i ell ja veu el que tu vols fer com part seva i et deixa el millor que té, o et deixa les coses que pensa que et aniran millor per fer el que tu vols fer. Quan treballem amb un científic volem el mateix. No volem que vingui i faci els seus qüestionaris i d'allò i se'n vagi després amb he apuntat tot esto, sinó que realment entrin al projecte i el qüestionari sigui el millor qüestionari que es pugui fer i en el millor moment i de la manera més artística possible. Aquí ja comença la simbiosi a funcionar. Aquí ja, perquè es van descobrint coses, perquè el que ell s'havia plantejat de saque estava aquí i mentre està treballant comença a estar aquí, comença a estar allà i al final es sorprèn ell mateix de tot el que hem fet.
Per això és interessant, per això estàs aquí i jo estic aquí, perquè ens ha sorprès treballar junts i els indicadors de treballar junts són una borrada amb el que nosaltres havíem previst de què passaria. Això vol dir que la metodologia funciona i no només ell, hem pogut treballar amb molts més altres científics que també els ha funcionat i també han volgut repetir, cosa que això és el més interessant, no? I crec que és la metodologia de treball. Tu què vols d'això? T'ajuntes amb mi i el que tu volies potser ho has deixat córrer, perquè has trobat una cosa durant el procés que és més interessant que el que tu havies proposat de saque, tant ells com nosaltres, saps? I això és l'interessant, el procés és l'interessant. Clar, potser podríem explicar algun parell de projectes o què? Va, vinga, va. El de les memòries? El de les memòries. Si voleu us podem explicar un parell de projectes perquè veieu com col·laborem. Espera, que igual tenim que anar al segon. Com anem de temps? 2? 2? Podem fer 2? Va, el projecte és molt senzill. Imagineu-vos, jo m'interessa estudiar com funciona la memòria, com aprenem, com registrem, com canvia la memòria amb el pas del temps. Hi ha uns fenòmens tant a nivell anatòmic, de sistema psicològic, si voleu. Però sabem que n'hi ha un, que això tothom és conscient, que és un modulador de com enregistrem informació, que és l'emoció. No només, jo crec que tothom és conscient, però també hi ha unes vies neuroanatòmiques molt conegudes, estructures cerebrals que interactuen, ho sabem, amb els models animals, això ho sabem. Quin és el problema que tenim al laboratori? Que si volem estudiar els factors moduladors de l'emoció en la memòria, ens hem de cenyir a uns models experimentals del laboratori, cosa que quan els poses a la vida real, per exemple, aquests models, clar, trontollen, perquè la necessitat de controlar les variables d'emoció, com generes emoció, aquesta emoció real és tan real com la vida real. Llavors, per començar vam fer un projecte, vam utilitzar el model que ells tenien de treball, que és un model, pels que coneixeu el format també derivat de la Fura dels Baus, és un format on hi ha unes representacions amb gran impacte emocional, gran impacte d'arousal, si voleu, d'estat alerta. Vam utilitzar aquesta circumstància, que és inherent al procés artístic, com si fos una variable experimental. I vam poder observar com el fet de poder estar com a públic o com a actor o actriu en aquestes representacions impactava en el record de material neutre. És a dir, ens interessava saber què passava quan tu vivies una experiència emocionalment intensa de veritat. I el que vam comprovar és que no només hi havia un impacte, sinó que el benefici, suposava un benefici, sobretot en gent gran, en gent on potser la pèrdua de memòria és més ràpida que poder gent més jove. Això és un dels projectes que vam fer. En tenim un altre, que també és molt interessant, que està fonamentat en idees semblants, que és, hem sigut capaços, amb ells, i això és un article científic publicat, en revista internacional, hem sigut capaços d'observar com treballar amb ells, almenys en un dels processos que vam fer, com treballar amb ells altera, canvia els estereotips. Els estereotips són representacions apreses, quan un neix o un nen no té estereotips, òbviament, això s'aprèn, és obvi, d'acord? Fins al punt, el problema que passa a ser una representació tan entroncada i tan enllaçada amb tota la resta de coneixement del món, que passa a ser, que en diem, implícit. És a dir, un és conscient que no té estereotips, jo no tinc cap problema amb la gent de color, no tinc cap problema, però en el moment de prendre decisions, sense voler, interactuen, s'activen, d'acord? És el gran problema, d'acord? És un problema social. Llavors, com que és un problema implícit, la forma de treballar-lo, la forma de canviar-lo i manipular-lo és molt difícil, fa que sigui molt difícil, perquè no pots alterar. Sabem com podem manipular records amb diferents estratègies, però aquests són molt difícils. Amb ells vam utilitzar la circumstància específica que ells tenen uns actors treballant en aquest procés durant 15 dies de forma molt intensa amb algun tema. En aquest cas, com ell deia, aquest no ho has explicat encara, oi? Era el tema d'unes malalties degeneratives, que potser podràs explicar millor. Llavors, ells, bàsicament, el que van fer és utilitzar, o van fer una selecció d'artistes, i aquí feu el vostre, que potser pots explicar una miqueta, no, Pep? Aquests 15 dies... D'acord. Durant 15 dies els posen unes tessitures de procés artístic, creatiu, que això ja... on s'impregnen molt en primera persona d'un rol. Per exemple, en aquest cas va ser una malaltia degenerativa, que treballaven amb metges, col·laboraven amb metges d'altres hospitals. Llavors, aquests artistes, durant aquests 15 dies, personificaven, per poder expressar i representar
aquesta malaltia personificaven el malalt. Llavors nosaltres vam plantejar, escolta'm, això és una tessitura que un laboratori és impossible de portar a terme, que una persona visqui en primera persona sense ser-ho un estigma, com és la malaltia. Per molt que no vulguem, la idea de ser malalt a vegades va vinculada a conceptes de no és tan bo com un sa. El ser sa, el anar al gimnàs, sense voler això té una connotació positiva i el ser malalt pot estar vinculat a la negativa, independentment de malaltia, que això evidentment és una altra història. Llavors, vam utilitzar aquest procés de vivència en primera persona per quantificar amb una sèrie de dissenys experimentals validats en la psicologia experimental, que podem quantificar l'esbiaix, aquest esbiaix que implica l'estereotip. I el podem quantificar abans que ho comencessin i després que haguessin fet aquests 15 dies. I vam tenir també un grup control, que vam també, amb una sèrie de circumstàncies, i vam poder validar que amb aquest procés que ells feien, on personifiquen tant l'actor en aquest rol, els actors havien disminuït, diguem, el biaix de l'estereotip, cosa que la gent que havia, un grup control que teníem, no funcionava tan bé. De manera que, són dos exemples que, diguem, fent ús d'aquesta metodologia bidireccional, ens ha servit per unificar esforços. Té una metodologia molt bona, molt interessant. Bueno, nosaltres podem intuir que podem canviar la gent. Jo ja tinc una edat i a vegades quan repetim ciutats em ve una persona més o menys de la meva edat i em diu, hòstia, quan us vaig veure en l'any tal, no sé què, em veu canviar la vida. Penses, hòstia, no està mal, no? No està mal que la gent et digui això. I no és algo recurrent, o sigui, ens passa a molts llocs que anem. Dius, hòstia, intuïtivament hem canviat la vida de la gent. Per a bien, se suposa, no? Se suposa que per a bien. Però vull dir que l'art canvia la gent. L'art sempre ha canviat la manera de pensar dels humans. Representen coses, la gent la rep i aquella representació que no tenien ara la tenen en el seu cervell. Per tant, tu incideixes coses. Això, tots els artistes ho intuïm. Intuïm que fem això. Però la societat, al moment de pensar comida o arte, o transporte o arte, pensa comida primero, arte ya, transporte primero, arte ya, no sé, mierdas primero, arte ya... I encara que pensem que no, és així. En el Ministeri, els ministres de Turisme i el ministre d'Educació parlen de coses sèries. Es giren i parlen amb el ministre de Cultura a veure si els dona entrades pel Liceu.